Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. Els nens i nenes podran participar en la cursa 5K de Martorell el proper 19 de novembre, dividits en 3 categories per edats. La cursa d'infantils i cadets pel sub-14 i sub-16 de 1.300 metres, benjamins i alevins pel sub-10 i sub-12 de 700 metres i els prebenjamins pel sub-6 i sub-8 de 580 metres, a més d'un possible canvi en una quarta categoria amb un recorregut més petit de 300 metres. Aleshores, la categoria sub-6 hem fet un canvi, i aquest canvi ve donat per dues raons. És moda, però és bastant pobre veure els papàs tibant els nens. Nosaltres això ho teníem molt treballat perquè no deixem córrer els papàs amb els nens, posem monitors, tants com ens facin falta, perquè ajudin i acaronin i portin els nens. La sortida es farà al complex esportiu Torrent de Llops i el preu de les inscripcions és de 2 euros, gratuït si compta amb la inscripció d'un adult.